2:15 del vespre, continuem en directe aquí en el Tu Anuncies. Ho fem amb la secció del pulsòmetre, amb l'Alessandra Martín. Parlarem del 13 de desembre, perquè no podíem ser un programa que no parlés d'aquest dia tan significatiu per Catalunya i potser per la resta de l'estat espanyol. Doncs bé, avui la nostra pregunta és molt clara i molt senzilla. Què creuen vostès que passarà després del 13D? M'agrada molt que es faci aquestes coses. Llàstima que ho hagin de fer els particulars, però si tot això és per ajudar a les noves coses que han de sortir, va molt bé. Espero que tingueu molt d'èxit. Que la ciutadania s'expressi és un bon mecanisme, però sobre temes tan transcendents com la independència o no del país, jo crec que això té més una pinta folklore que una cosa realment ben organitzada i institucionalment coherent, no? Jo el que buscaria és més sobirania per Catalunya. Una mica més el sistema d'estats, no? Donar més per Catalunya, simplement. Per la consulta, jo estic d'acord, sí. Estic d'acord que es faci i que, com es va demostrar la primera que s'ha fet, doncs que la resta de poblacions facin el mateix. Per tant, com a element festiu, pot valdre, però realment com una orientació del que pensa el poble no serveix per gaire. Pues yo no estoy de acuerdo porque considero que estamos en España y esto es dividir las demás ciudades, ¿no? Tanto las capitales como España, Madrid, Barcelona, Sevilla, cualquiera, todos somos españoles. Sí que ja estic d'acord. Aquí a Sant Feliu no es fa, m'agradaria que es fes, però no sé, crec que tenim tot el dret a dir la nostra, no? I que, suposo que les conseqüències serien bones. I res, i que surti que sí. Això esperem. Aquestes són les opinions d'alguns dels ciutadans que ens hem trobat pel carrer i vostès, des de casa seva, també poden donar la seva opinió en el 902 04 04 11. Estan a favor d'aquesta consulta popular? Què esperen que surti d'aquesta consulta popular i els hi podria canviar la vida? Ens canviarà la vida? El dilluns haurem de venir a treballar, Segur. Marta? El 23 de desembre, si ens toca la loteria no ho sé, però el 14 vindrem a treballar segur. Doncs per analitzar les seves respostes i per parlar del 13 de desembre tenim a l'Oriol Escoter. Ell és membre de Catalunya Acció. Bona nit. Molt bona nit. Oriol, què passarà després del 13 de desembre? El 13 de desembre estem cridats a les urnes 700.000 catalans. Exacte. Estem davant d'un fet històric en el qual el poble de Catalunya s'ha autoorganitzat ell mateix per encapçalar unes votacions que volen representar l'anhel, el clam, el que vol la gent, que és votar. És votar quin estatus polític vol per a la seva nació. I el que passa és que el sistema actual no li deixa votar. S'ha buscat la manera per fer una consulta que, com deien algunes respostes, no és per res vinculant, és una consulta popular, no és un referèndum. Però anem al cas. Diumenge, anem a votar. Surt que sí. Què passa el dilluns? Doncs el que ha de passar després del 13D és simplement la cristal·lització d'aquest esperit, d'aquest moviment, en una plasmació al Parlament de Catalunya, en el qual les properes eleccions tindran molt a dir i que, aprofito per avançar, els propers dies en tindrem notícies després del referèndum. Home, volem alguna primícia, alguna exclusiva. Què vol dir això, que després del referèndum tindrem notícies? Bé, relacionat amb això que deia, doncs la cristal·lització d'aquest esperit s'ha de fer públic des d'un punt de vista polític i, com comprendràs, tampoc et puc donar molts detalls, però ja s'està treballant en aquest sentit. En plasmar-ho al Parlament. Exacte. Aquest anhel, aquest clam que vol la gent, que és votar, decidir. Per tant, hi haurà un gir a la política catalana, si més no. I, indubtablement. Vull dir, l'actual sistema està podrit de dalt a baix, des de casos de corrupció fins a la relació Catalunya-Espanya. Vull dir, l'últim editorial dels diaris catalans no deixa de ser l'últim salvavides que envia el regionalisme català a Espanya per poder salvar els mobles i... I què passarà amb les relacions Espanya i Catalunya? És a dir, hi haurà un gir a la política catalana i hi haurà un gir també a la política espanyola cap a Catalunya? Bé, en aquest sentit és indubtable que l'enfrontament polític, radicalment democràtic, està a punt d'arribar i en el procés es va engegar a la vila d'Arenys, en un poble del Maresme, que s'està continuant en el 13 de desembre i continuarà durant l'any 2010
i això no hi ha qui ho pari, no saben, estan molt nerviosos perquè no saben per aquest exèrcit d'urnes i de vots que no controlen, estan desubicats. Jo demà hauré d'anar a treballar si és que tinc feina, o continuaré pagant la meva hipoteca, o continuaré a la cua de l'atur. Hi ha moltes persones que avui dia ho estan passant molt malament, més de 700.000 persones a Catalunya estan passant fam. Llavors moltes persones, m'imagino que es deuen preguntar, en un moment d'aquestes circumstàncies, de crisi econòmica a Catalunya, a l'estat espanyol, m'és igual, aquí on estem, per què es dediquen ara a fer aquesta consulta popular? No sé, 4 anys abans o 4 anys després. A mi, primerament, vull que em resolgueu aquests problemes econòmics que, al cap i a la fi, som els últims a la Unió Europea que estem intentant sortir de la crisi, quasi bé. M'agrada que em preguntis això perquè a Catalunya sembla que ara la crisi actual, que és global, vulgui tapar una crisi que nosaltres tenim des de fa 30 anys, any rere any, on a Catalunya es produeix un espoli fiscal que tapen els nostres polítics i que van demostrar al Congrés espanyol mateix publicant les balances fiscals on tota l'economia catalana no creix el que hauria de créixer degut a tots els impostos que se'n van a Madrid i no tornen a Catalunya. Vull dir, Catalunya està en crisi cada any. O sigui, Catalunya dins d'Espanya és crisi. Catalunya, amb tots els seus recursos disponibles, la qualitat de vida de tots els ciutadans a Catalunya, des del funcionariat fins a l'empresariat, fins a les classes treballadores, diguem-ne, tota la societat en general se'n beneficiarà de la independència de Catalunya. Oriol, Alessandra, anem a les línies telefòniques perquè hem pogut contactar amb Josep Llobet, portaveu adjunt del Partit Popular al Parlament. Hola, molt bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Josep Llobet, bona nit, soc l'Alessandra Martín. La meva pregunta és molt clara, Josep. Després del 13 de desembre, què passarà? Home, jo crec que estava escoltant el darrer oient que venia a dir que el dia següent tothom tindrà que anar a treballar, tindrà que anar a fer front a la crisi i mirar d'intentar mantenir el qui treballa, que encara treballa a Catalunya, intentar mantenir el lloc de treball, que amb aquest govern tripartit i amb el govern socialista d'Espanya, molt difícil, i estem ficant a molts treballadors poder mantindre la seva feina. Jo crec que és una responsabilitat, donar ales a aquesta espiral de referèndums independentistes. I a més jo crec que l'actitud del PSC ofereix una imatge, el que fa és oferir una imatge distorsionada de Catalunya a la resta d'Espanya. No podem construir, almenys al meu entendre... Josep, jo et vull preguntar una pregunta molt ràpida, perquè aquí tenim un convidat, que és l'Oriol, que forma part d'una plataforma que està promovent també aquesta consulta del 13D, i ens ha anunciat que després d'aquesta consulta popular del 13 de desembre hi haurà un gir important al Parlament entre els polítics catalans. Jo no sé si com a portaveu adjunt del Partit Popular hi ha rumors pel Parlament de que pugui passar alguna cosa segons els resultats del 13 de desembre, perquè aquí el nostre convidat no es vol donar exclusiva. Ràpidament, Josep, perdona'm. Home, jo crec que, no sé d'on ha arribat aquesta informació, però no crec que variï massa o amb accés al mapa parlamentari. No crec que canvi el posicionament que han tingut fins ara Esquerra Republicana, ni crec que canvi amb accés al posicionament d'iniciativa. El que sí crec que li pot afectar una mica més el Partit Socialista, m'ha sentit que està oferint un paper d'estrassa, un paper amb el qual no es vol acabar de mullar ni un pantaló ni l'altre, i això a la llarga el perjudicarà. I la resta de partits polítics el que veiem és una cursa entre Convergència i Esquerra Republicana per veure qui és més independentista. Però a la llarga, sincerament, no crec que això modifiqui amb accés al mapa electoral a nivell del Parlament de Catalunya com està ara. No sé, en un futur, amb noves incorporacions de partits o plataformes més ja serà una altra cosa. Com la CAP, pot ser una altra cosa, com la CUP o Carretero amb la seva plataforma. Amb el reagrupament. No crec que... Doncs, Josep, moltes gràcies. No tenim més temps. Gràcies per atendre la nostra trucada. Molt bona nit.